Mire, a mi, com a primer secretari, ningú s'ha adreçat i m'ha dit ara, estic dient ara, el 2019 sí. Vostè creu que el Partit Socialista pot anar a unes llistes a Tortosa en unes sigles amagades? Aquí no. No hem amagat mai les sigles, no hem anat mai sota cap paraigües de marca blanca. PSC de Tortosa, Partit dels Socialistes de Catalunya a Tortosa. Iniciativa d'Esquerres, no? A l'any 99. El pacte i tal, però allò, aquella olivera, evidentment, era una altra història, i ara nosaltres el que fem és que tenim un candidat. A qui se li ocorreria que ara nosaltres el dia 3 a una assemblea escollim un candidat que és Víctor, i que ara després anéssim amb un altre candidat o amb una altra llista, com s'està dient i s'està rumorejant. Nosaltres ens presentem a eleccions en les sigles del nostre partit, el PSC de Tortosa, el Partit Socialista de Catalunya a Tortosa, amb un candidat, com he dit, ve d'una llarga trajectòria de joventuts socialistes i, per tant, d'una trajectòria ascendent en quant a trajectòria política, i jove, 33 anys, per tant, que té molt de futur per davant.